Ha estat un honor fer aquest pregó, sobretot amb la relació tan intensa que tenim amb la Federació de les Colles de Sant Medir, amb la nostra dels Tres Tombs, amb l'amor amb els cavalls i amb el que és Gràcia, districte, i amb el que ens estimem amb tota la gent que ens acompanya. Bon dia, gracienques, graciencs, bon dia a tothom. Em permetreu que enguany el pregó de Sant Medir tingui com a principal fil conductor la relació dels homes i dones amb els cavalls i el seu món. La festa de Sant Medir no es viu solament el mes de març. Els romeus i romeves la viviu des del dia 1 de gener fins al 31 de desembre, tot guarint els cavalls i les eugues, donant-los l'aixopluc en tot moment, cuidant-los en les alegries i en les penes i fent de la seva amistat un objectiu de vida que tothom ha de conèixer. Aquest contacte quasi diari amb els cavalls és imprescindible per a fer de tots vosaltres, i dir-ho ben alt, els millors defensors del seu benestar animal. I ho acabeu demostrant, aquesta defensa del benestar animal, la vostra relació amb el cavall quan arriba el 3 de març i a primera hora del matí us vestiu per la festa, després baixeu al carrer, saludeu a la vostra veu o al vostre cavall, tot dient en veu alta el seu nom, l'acaroneu, li xiu-xiureu 3 paraules a l'orella i inicieu el camí que us portarà per a tots els camins i carrers de Gràcia a una cavalcada que mostrarà a tots els visitants del nostre poble la vostra passió, amor, sensibilitat, respecte als vostres èquits. Com veieu, i en qualsevol moment, hi siguem nosaltres o no hi siguem, el cavall sempre estarà present a la vida dels animals racionals. Moltes gràcies per la vostra paciència, visca Gràcia, visca Barcelona i visca Sant Medir.